Avui és diumenge, dia 19 d'abril del 2020, ja bé que ho sabem. Sonen les sirenes a les ciutats en solidaritat amb l'estament sanitari en este Dia Mundial de la Bicicleta, el Dia Internacional dels Pobles Aborígens i el Dia de la Llengua Xinesa. És el 26 que caminem cap al futur i la pandèmia ens ha ensenyat que de la mateixa manera que en temps de crisi les persones intel·ligents solen buscar solucions, els que no ho són tant només que troben que problemes. Igualment, hem après que de la mateixa manera no es pot dissoldre una manifestació amb vacunes als participants, no pararem esta pandèmia amb més policies pels carrers. La solució és sanitària, no és policial.